Abans de començar, volia agrair als organitzadors i especialment a en Xavier Font i a en Àngel Díaz que m'hagin convidat a estar avui aquí amb vostès. Per mi és un honor i el que faré, tal com diu el títol, és parlar de la situació de recessió, de crisi, però des del punt de vista de les oportunitats. Hi ha molts estudis que demostren que a les persones optimistes i a les empreses optimistes i en els països optimistes els hi va millor. I en canvi, molts estudis també demostren que a la gent pessimista les coses els hi va pitjor. En aquest tema, malauradament, estem en un país on predomina el pessimisme. Si algú de vostès ha tingut oportunitat de viatjar a altres països en els últims mesos, veuran que el nivell de pessimisme que hi ha en el nostre doncs és un nivell de pessimisme molt important. I per tant, això seria una nota negativa. Bé, per tant, veuran que intentaré donar un punt de vista optimista, que per mi és un punt de vista realista, el que passa que segurament per molts de vostès serà igual excessivament optimista. Intentaré deixar al final uns minuts per si algú de vostès vol fer algun comentari, segur que pot haver-hi alguna pregunta o alguna discrepància o alguna opinió diferent sobre els temes que sortiran, doncs, i per tant pot ser molt interessant si vostès també al final doncs, afegeixen allò que estimin oportú. Bé, bàsicament parlaré de tres punts. El primer és sobre el tipus de crisi o recessió que tenim. Seria una crisi de confiança, com comentaré en seguida. El segon punt seria contestar la pregunta quan durarà això. Ara, abans de començar, doncs deien els economistes mai us mulleu i mai d'això, doncs veureu que això serà bastant concret sobre el que durarà i lògicament el que us donaré és una opinió, amb tota la humilitat del món, i potser es compleix, potser no, però és simplement una opinió. Bé, de les característiques de la crisi actual, destacaria a dalt de tot, ho tenen en vermell, això que diu bombolla immobiliària. Aquesta crisi, aquesta recessió a la que estem, bàsicament l'ha produïda una bombolla immobiliària. Una bombolla és quan els preus comencen a pujar i al final la gent compra sense pensar si el preu és raonable. Simplement compra perquè creu que seguirà pujant. Això és una bombolla. Per tant, es va produir una bombolla immobiliària i aquesta bombolla va produir una sèrie de conseqüències. El sistema financer, els bancs, les caixes es basaven en les hipoteques de les vivendes i per tant els bancs estan en crisi, la bolsa va punxar, quan l'economia a nivell global punxa, quan hi ha una bombolla, doncs quan la bombolla punxa les bolses s'enfonsen, i tot això ha afectat els pilars de l'economia, el sistema financer, les borses, i lògicament a un dels motors, en una economia com la nostra, un dels motors principals, no és el principal realment, però és un dels principals, és el sector immobiliari. Pels que pensen que el sector immobiliari és el més important com a motor de l'estat espanyol, pensin que el sector immobiliari, segons com es compti, representa entre el 12, el 15, el 16% de l'economia, del PIB, però el sector públic representa, segons com ho miris, entre el 45 i el 50% del PIB. És a dir, hi ha motors més importants que el sector immobiliari. És veritat que el sector immobiliari és un dels claus. Segurament és el segon, després del sector públic. Bé, el punxar també el sector immobiliari, el paralitzar-se, aleshores això afecta, com saben vostès, a la majoria de sectors econòmics. Quan dic la majoria de sectors econòmics és que no són tots els sectors econòmics. Hi ha sectors que en aquests moments estan augmentant la facturació i molt. La majoria de sectors baixen la facturació, baixen les vendes, però n'hi ha que estan pujant les vendes. I tot això alimenta una crisi de confiança. D'aquest esquema el que volia ressaltar és el punt que hi ha dalt de tot, o de la bombolla, i el que hi ha baix de tot, la crisi de confiança. De bombolles convé recordar que en els últims 400 anys més o menys n'hi ha hagut una cinquantena. De bombolles que han punxat n'hi ha hagut una cinquantena. Aquesta ni és la primera, ni és l'última, ni és la més important. La medicina avança molt i tots viurem molts anys i, per sort o per desgràcia, viurem unes quantes bombolles més. El fet que s'hagin produït moltes bombolles permet analitzar què va passar en aquestes bombolles, què va passar abans de punxar la bombolla, què va passar després, i per això algunes de les previsions que els hi proposaré són previsions basades en com s'han comportat les persones en bombolles anteriors. Bé, per tant, el primer punt és el tema de la bombolla, que ni és la primera ni és l'última, ni és la més important. La del 29
per mi va ser, vaja, molt, per tothom és, va ser molt més important, i alguns de vostès, aquells que tenen més joventut acumulada, recordaran, per exemple, la crisi del 73, per mi, igual estic equivocat, però el que vaig veure en l'any 73, 74, 75, per mi va ser més fort que el que estic veient ara. Bé, l'últim punt que volia destacar és la crisi de confiança. Quan el sector de l'automòbil baixa les vendes un 50%, la crisi no està afectant. Hi ha molts estudis que demostren que la crisi no està afectant el 50% de la població. Si el sector de l'automòbil baixa un 50%, vol dir que hi ha una part de la població que potser s'ha quedat en atur o està en una empresa que té un cert perill de tindre problemes i, per tant, demoren o anul·len la decisió de comprar-se un cotxe. Això és lògic. Quan hi ha una caiguda del PIB, en aquest moment la caiguda del PIB, del producte interior brut, és un 4%, quan hi ha una caiguda del PIB, quan es crea atur, quan tanquen empreses, és lògic que es venguin menys cotxes. Però el que ja no és lògic és que es vengui un 50% menys de cotxes. Aleshores, si s'està venent un 50% menys de cotxes, això vol dir que una bona part d'aquesta reducció té components psicològics, té components de pànic, i això passa amb la majoria de bombolles. El PIB, com els deia, ha baixat un 4%. Aquest 4% és una mitja del que està passant en el conjunt de l'economia espanyola. És una reducció d'un 4%. Si el sector de l'automòbil factura un 50% menys, vol dir que hi ha algun altre sector que factura més que l'any anterior. La mitja de tot és una caiguda d'un 4%. Això, evidentment, per molta gent és terrible, i ho és perquè està generant molt atur, però recordin que en l'any 29 la caiguda del PIB, aviam, en el 29 i els dos o tres anys següents, la caiguda del PIB va ser del 30%. Allò és una caiguda de veritat. Un 4% és molt important, però és això, un 4. Si fèiem 100, ara estem fent 96. Per tant, és una caiguda d'aquesta magnitud. És molt important, però també convé relativitzar els percentatges. Sobre això, hi ha qui diu que a partir d'ara seguirem caient fins a l'infern, i un cop estiguem allà, el que molts analistes diuen és que estarem 20 anys en l'infern. Hi ha qui diu 15 anys, altres apunten 25, i farem el que se'n diu una L. I els que diuen això diuen que no són pessimistes, però en la meva opinió, les persones que diuen això contribueixen a alimentar la crisi de confiança. Una persona que digui, escolta, és que farem això, estarem 20 anys així, és com quan anem a veure a una persona que està malalta a l'hospital i potser pensem que té una malaltia important, i quan vostès van a veure una persona a l'hospital i és una persona que s'estimen i això, què fan? Li diuen, escolta, et veig fatal, et veig pitjor que la setmana passada, d'aquesta no en surts. Li diuen això? O li diuen, escolta, et veig millor, per què no camines una mica, per què no et mous? I els missatges que donem i el que faci aquella persona pot contribuir molt a sortir abans o després de la situació negativa a la que està. L'any 29, la regulació, evidentment la crisi actual ha posat de manifest que hi ha molts problemes de regulació. N'hi ha molts, hi ha temes que s'han de regular millor. Bé, en l'any 29 la regulació era molt pitjor que la que hi ha ara. Ara ja és, la regulació és molt millor, té febleses, com aquesta que els deia d'aquest producte que hauria d'estar més regulat, però l'any 29 era molt pitjor. L'any 29 van fer fallida milers de bancs, com veuen a la columna de l'esquerra, van fer fallida molts bancs. No hi havia assegurança de dipòsits, de manera que la gent va perdre els diners, i això sí que és una recessió de veritat. Si quan va fer fallida o va ser intervinguda la Caja Castilla-La Mancha, en lloc d'haver actuat el Banc d'Espanya i el govern garantint, de fet ja els garantia prèviament, els dipòsits, garantint els llocs de treball, garantint la continuïtat de la institució, si en lloc de fer això s'hagués fet el que es feia l'any 29, l'any 29 un banc feia fallida i ja està. Es perdien els llocs de treball, els clients perdien els dipòsits, això sí que és una crisi de veritat. Si no recordo malament, la Caja Castilla-La Mancha tenia té 1,5 milió de clients. Si un 1,5 milió de persones al nostre país perdessin els seus dipòsits, això seria una recessió de veritat. Fa un any crec que està molt més estabilitzat ara que aleshores. Algú potser dirà, escolta, i per què els bancs tenen que rebre tants diners i uns altres sectors no? Bé, els bancs en principi els diners que reben els han de tornar. I han de pagar un tipus d'interès i tot, i per tant, doncs, si s'utilitza diner públic per ajudar un determinat sector, doncs això s'ha de tornar. És a dir, una cosa és ajudar en un sector i apuntalar-lo, perquè el problema del sector bancari és que si no s'apuntala, si no s'arriba a intervindre en el sector bancari com es va fer des de fa un any, sí que l'economia s'hauria enfonsat tot.
hauríem perdut els dipòsits, hauríem perdut tot. I per tant sí que era, crec, quan el G20 va prendre la decisió de no deixar fer fallida cap banc més i va prendre la decisió d'augmentar les garanties de dipòsits, crec que era una bona decisió. La quarta previsió és que començaria a reduir-se el preu de la vivenda, i aquí és el punt on en el nostre país ens estem fent una mica el ronso i no està baixant la vivenda tot el que hauria de baixar. La vivenda hauria de baixar al voltant d'un 30%. Va per zones, va per àrees geogràfiques, no és el mateix el centre de la ciutat que els barris que estan més perifèrics, que la costa. S'han fet moltes barbaritats a molts llocs, és a dir, aquest 30 és una aproximació. Es parla de que els preus poden haver caigut una mitja d'un 15% i això pot retrasar una mica la recuperació. Hauran sentit que als Estats Units el PIB ha començat a pujar. És que prèviament van fer una reducció del 30% de la vivenda, que és el que es calcula que la bombolla que hi ha hagut. Bé, què passarà si el preu de la vivenda acaba de baixar, els tipus d'interès segueixen baixos, que no ho seguiran molt temps, però de moment ho són, els dipòsits augmenten i el sistema bancari s'estabilitza i torna a donar préstecs. Els bancs en aquests moments estan donant més préstecs que fa un any. Bé, lo lògic és que hi ha tota una demanda de compra de vivendes que està esperant a que arribi la baixada adequada. Fixin-se que quan hi ha mercats de, com el Barcelona Meeting Point, el que sigui, hi va molta gent. Es calcula, portem 2 anys de parada en el sector immobiliari i es calcula que hi ha al voltant d'unes 600-700 mil famílies, persones, etc., que estan retrasant la seva decisió de comprar-se una vivenda. La previsió seria que entre el 2010 i el 2011 va per sectors i va per barris i per gremis, però diferents sectors de l'economia es tornin a posar en marxa una altra vegada. Si això fos així, cap a l'any 2010-2012 hi haurien expansions, i això va per sectors. I el que trigarà més en recuperar-se és l'atur, lògicament va per sectors, és a dir, segurament el sector de la construcció mai tornarà a tindre el nivell d'ocupació que tenia fa 2 o 3 anys. Tocaria en fons a primers del 2010, aquestes previsions són més optimistes que les del govern, que ja ho és molt, però crec que tocarem fons a primers del 2010 i que sobre el febrer, març, abril del 2010 l'economia començarà a anar cap amunt molt a poc. Aquesta és la previsió, això ho tenen aquí escrit. Si d'aquí un any veuen que no s'ha complert, doncs sobretot en Xavier Font li reclamen, doncs es queixen amb ell i li reclamen indemnitzacions. Crec que passarà això. Bé, anem a la primera oportunitat. I més que oportunitat, en aquest cas seria una necessitat de mesura urgent a moltes empreses. Enfortir la liquidesa. Si miren aquesta ampolla, veuran que no està buida del tot, hi ha líquid en algun lloc. El que els hi proposo és que de la situació actual, que té moltes dades negatives, l'atur per exemple, i a més ho seguirà sent un temps, hi ha dades molt negatives, però que es preocupi més de veure allò positiu i allò que ofereix alguna oportunitat. I en segon lloc, que recordin que de bombolles, per sort o per desgràcia, com els deia, viurem molts anys i en viurem unes quantes més. Recordin com actuen les persones abans de la bombolla, no importa el preu perquè pujarà, i com actuen després de la bombolla, que passen d'un extrem a l'altre, com en deia, com un dragon can. I l'important seria aprendre la lliçó de situacions com les que estem vivint i veure si podem millorar de cara al futur i sobretot prendre mesures que ara és el moment de prendre-les. Segurament això que els he dit és molt optimista, però recordin, està demostrat que la gent optimista i en els països optimistes els hi va millor. Moltes gràcies.